abans que tota la gent coneixia el que tocaven. Però com està perdent-se l'acostum, anem a gravar-los per a que quede per a l'eternitat. Anem a començar per l'Ave Maria, que se tocava a les 7 del matí, a les 12 del dia i a les 6 de la tarda. Ara, emparent, es comença. Sí, però anem a veure, este 9 i 3 què vol dir això? No. Ah, 3 negres, aquí, així. Pren, tu ves llegint això i apuntant si hi ha alguna cosa. Combregar 3 minutes, sí. Anem a veure. Ara tocarem per a combregar. Thank you.
repetim el toc de replicar a veure si és de la mateixa forma. Foc en el poble per la nit o durant el dia per a que la gent s'enterare de que n'hi hava foc i acudir en tots a on era l'incendi. Anem a veure.
Thanks.